Avui en dia els països que volen tenir presència internacional tenen un estat i que per tant és molt legítim que a Catalunya vulguem tenir un estat i que no ens conformem amb una mena de constitució de segona classe que és un estatut d'autonomia, no? Jo crec que en general el poder polític català, les institucions polítiques han tingut una política internacional tímida i poc definida, per dir-ho així, no? I després jo sóc partidari de que les ambicions de política internacional de Catalunya no han de quedar reduïdes a l'àmbit europeu, perquè cada vegada més estem en el món, estem mundialitzats. Vam descobrir maniobres de l'Estat espanyol per impedir la meva candidatura i com que es va veure venir que hi hauria aquest veto de l'Estat espanyol a la meva candidatura, doncs a partir dels contactes que jo tenia amb bons amics d'Islàndia, concretament amb l'expresidenta d'Islàndia, que és bona amiga meva, la senyora Vigdís Finnbogadottir, li vaig dir, miri, si vostès no em presenten, a lo millor no surto, perquè Espanya sembla que no estan molt animats a presentar la meva candidatura, i aleshores em va dir, no s'amoïni, que el meu govern el presentarà la seva candidatura, i així va ser, però jo sóc dels que opino d'una manera contundent que nosaltres ho hem de fer sense cap apel·lació a la violència. Això sí, amb molt coratge cívic i, si cal, doncs, amb una capacitat de, diguem-ne, de desobediència civil en el moment que sigui oportú, però sense cap violència. Totes les societats depenen del poder polític, en tot cas estan molt condicionades pel poder polític, però és admirable la quantitat d'organitzacions no governamentals que s'han anat creant durant aquests anys a Barcelona. Sí, jo crec que hi ha hagut en aquests últims anys una evolució negativa de l'Església Catòlica en el sentit d'un dirigisme excessiu per part de la cúpula, i això ve de Roma i ve de Madrid. Aleshores, a mi em sembla que aquesta és una orientació equivocada, perquè això desaprofita les millors energies del poble creient, no? de les comunitats creients. No? L'Església podria fer l'elogi de l'amor, per dir-ho així. No? Jo en les memòries que he escrit intento fer aquest elogi de l'experiència amorosa, i aleshores la manera com això s'ha de viure per part de cada persona, l'Església hauria de tenir una actitud de molt respecte a la consciència de cada